gràcies a la Dolors, que la veritat quan em va trucar, bueno, em va enviar un missatge per Facebook, crec que va ser, això de les xarxes, ja, és ideal. I bueno, em vaig quedar molt sorpresa i molt agraïda de que em convidés doncs, a poder fer, com ella comenta, una aportació. Una aportació des de la humilitat doncs, de tot el que he viscut i del que us puc jo més que aportar o ensenyar, no puc ensenyar res, però sí que puc fer certes reflexions que crec que són interessants per, sobretot, persones com totes vosaltres que l'admiració és més meva cap a vosaltres que una altra cosa. Persones que esteu acompanyant i feu aquesta feina, a més d'aquesta forma tan solidària, amb d'altres persones i famílies que estan passant moments molt i molt difícils. Per tant, el meu agraïment de poder estar aquí amb tots vosaltres. Gràcies, evidentment, a la Dolors, a l'associació, i a la Eva, la gerent, a l'Eduardo, i evidentment aquí més conegut com a Josep, però per mi el Pepe Casals, el meu expresident. Molt bé, doncs com us deia, el que intentarem és fer una mica de reflexió. Per aquí he notat que quan la Dolors deia la Jovita, alguna senyora a l'altre costat deia, què? La Jovita, diu? Sí, sí, el meu nom és Jovita, no és diminutiu de res, fins i tot tinc un dia que és el meu sant, o sigui, és ideal, no hi ha estat ni a les verges perdudes. És Jovita, el dia 16 de febrer, el dia després de Sant Valentí, vull dir que és molt bé. Molt bé, doncs el que farem és una mica, intentaré anar ràpid perquè s'allarga una mica més això i sé que a dos quarts d'una teniu un tema super divertit, que jo tinc la meva filla petita que està en un assaig general i l'hauré d'anar a buscar o si no em quedaria perquè a mi és veritat que m'encanta el bailoteo. Ui, ara, espera, que... Espera que això... Molt bé, comencem amb que la vida realment són diverses situacions. A la vida tenim les nostres situacions quotidianes, diàries, fins i tot les més senzilles són unes determinades. Les situacions que tenim a la vida poden ser, les constants situacions poden ser un repte molt bonic. Pensava que em deia alguna cosa a mi. Bueno, doncs, pot ser un bonic repte, és a dir, cada situació ens la podem agafar com un repte per créixer, per millorar, per aprendre coses noves, o la situació pot ser una font inesgotable de problemes, de dubtes, de sentiments i de sensacions negatives total. De què depèn tot això? Doncs depèn de les ulleres que ens hi posem. Tot depèn de nosaltres. I una mica la xerrada d'avui serà per anar explicant o per anar veient per què tot depèn de nosaltres. Tota situació que ens passa diàriament, doncs, si us heu fixat, hi ha persones que ho viuen d'una manera determinada i hi ha persones que ho viuen d'una altra. I com pot ser això? Doncs pot ser perquè cadascú ens posem unes ulleres diferents. I les ulleres que ens posem ben bé depenen de nosaltres. Jo me puc comprar unes ulleres vermelles, supercanyeres, i que em portin una energia concreta, o puc anar sempre en unes ulleres, i ara no estic dient dels que porteu ulleres de veritat, negres, i estar sempre en una posició totalment grisa, negativa sobre les coses. Primer de tot, com funcionem les persones? Com acostumem a funcionar les persones? Doncs les persones el que fem és pensar, sentir i fer. És a dir, jo crec que tot es basa en que hi ha uns pensaments que tenim, aquests pensaments ens porten unes emocions determinades i segons aquestes emocions actuem. I tot està relacionat. Quan jo penso d'una manera determinada, puc sentir d'una manera determinada. I quan sento d'una manera determinada, actuo en funció d'allò. Si jo penso, no puc, no puc, no puc, no puc, sento frustració, tristesa. I què faig? No faig res. No ho faig. No us ha passat a vegades?
Què passa? Que normalment les emocions, ara anirem parlant amb elles, les emocions el que podem fer és gestionar-les. Les emocions és molt difícil canviar-les. No? Ens empenyem a que quan un està alegre, que em duri molt rato. I quan un està trist, que marxi ja, perquè m'ofega. No? Les emocions és difícil, han de seguir el seu curs, ara anirem parlant. El que sí puc canviar són els meus pensaments, vale? I les meves accions. I aquí és la importància en com nosaltres fem el canvi de pensaments. Ara anirem parlant. Vale? A més d'aquest vincle o aquesta relació que hi ha entre pensaments, emocions i accions, que a més ho tenim al nostre, físicament ja ho tenim, cap, cor i peus per actuar, per ballar o per fer el que sigui, també hi juga molt quines són, la manera com actuem juga molt quines són les nostres habilitats, els nostres coneixements. Aquí hi ha persones amb certa maduresa. Doncs, a què feu les coses diferents a quan les fèieu amb 20 anys o amb 15? Cada vegada que anem adquirint més coneixements, no cal d'una formació. Coneixements de la vida, doncs ens ajuda a tindre habilitats diferents i actuar de forma diferent. Per tant, els coneixements i les habilitats també fan que funcionem d'una manera determinada. Però, ojo, també fa que funcionem d'una manera determinada i que portem aquestes ulleres que deia unes o les altres i que tinguem uns pensaments concrets, les nostres creences. ¿Vale? Què és una creença? Una creença és el pensar que algo és d'una manera determinada, ¿vale? Creure que algo és d'una manera determinada. I aquestes creences no són ni bones ni dolentes. Quan jo tinc la creença de que una cosa funciona d'una manera determinada, penso que aquella és la veritat absoluta. Ni hablar. ¿Vale? Perquè el del davant, que té una creència diferent, també li sembla que és la veritat absoluta. I moltes vegades ni una ni l'altra és una veritat absoluta. Totes tenen la seva part de veritat. Per tant, és important que nosaltres, quan estem acompanyant a altres persones, entenguem que pot tindre creences diferents a les meves i que per això no és ni millor ni pitjor que jo. És una altra persona amb unes altres creences. I aquestes creences les ha anat adquirint també a lo llarg de la seva vida. Depèn de la seva educació, de la societat en la que estigui, per dir alguna cosa, doncs, el com vivim o la creença que tenim de la mort aquí o en d'altres països o en d'altres cultures és molt diferent. Jo recordo ja fa molts anys, ara, quan un pot estar aquí davant d'algú, parlar i dir fa 20 anys, fa 30 anys i eres ja amb certa... ja ets una persona adulta, quina pala, dir això. Doncs ja fa molts anys me'n vaig anar a fer una formació al Marroc i era d'equips, amb directius i tal, i una de les... Bueno, un dia ens van deixar en un pobladet de per allà, estàvem al costat del desert, molt maco, molt xulo, ens van deixar en un poblat que miréssim una mica com anava tot allò. I bueno, jo recordo que anàvem passejant, clar, allà doncs algú parlava francès, però poc, bueno, i veiem que en una casa doncs estàvem fent com una gran festa. Hi havia allà festa de veritat. Bueno, vam anar cap allà i ens van convidar. Érem estrangers, però ens van convidar a que entréssim. Clar, per tot el que anaven explicant, no, és la filla de tal, aquesta és la mare, aquest és el pare, aquest no sé què. Vam entendre que era un casament, no? I vam dir, bueno, això deu ser també un casament allò de dos dies, tres dies, de què fan. No, no, s'havia mort la filla d'aquella senyora. I l'estaven fent un festiu. ¿Vale? Com pot ser? Pues perquè aquesta és la seva cultura i aquesta és la seva creença. I la seva creença és que la mort es viu de manera diferent. I la mort, per ells, evidentment jo no soc francès i tampoc no vaig entendre massa, però em devien estar explicant que és un traspàs, que vas a no sé què, i per tant ho viuen de manera diferent. ¿Vale? Quan un no té aquesta creença,
ens limitem, ens tanquem aquí i diem, no pot ser, no pot ser, sí que pot ser, perquè ells de nosaltres deuen pensar el mateix. Què fan aquesta gent? Com és que viuen això així? Doncs són creences, són maneres de funcionar diferent. I això és important, és molt important a les persones que esteu fent aquesta gran tasca, aquesta gran labor d'acompanyar i ajudar a molts d'altres, doncs que entengueu que les persones que teniu al davant tindran creences diferents a les vostres. I repeteixo, no són ni millors ni pitjors. I també pensem d'una manera determinada i actuem d'una manera determinada segons la nostra missió. ¿Vale? Què és la missió? La missió és el per a què, quin és el sentit. Llavors, segons el que cadascú consideri que és el sentit de la seva feina, el sentit de la tasca que feu com a voluntaris, el sentit de la vostra vida, segons aquest sentit que li doneu a les coses, actuareu i pensareu d'una manera determinada o d'una altra. ¿Vale? Intento no ser massa... Molt bé, quan diem, per tant, pensaments, emocions, accions, ¿vale? El primer de tot, el 80% dels pensaments que tenim són o de passat o de futur. I resulta que el 20% del present. ¿Vale? I algú ens diu, que com és que si estem sempre pensant en el passat o pensant en el futur, no acabem de viure mai el present? Quan és el moment que tenim? Ara estem aquí, però no faré aixecamans. Quants de nosaltres estem pensant, però avui què faré per dinar? Ostres, no he fet això, encara no he anat a comprar. Vaja, la meva filla no m'ha trucat. Eh? Que anem pensant moltes altres coses. Els pensaments, evidentment, la velocitat del pensament, fixeu-vos, sempre ens diuen que la velocitat de la llum és immensa. Doncs el pensament, la velocitat del pensament com a energia, és gairebé 3 vegades més que la velocitat de la llum. Per tant, el nostre pensament és... i va superràpid, i tenim 50.000 pensaments a la vegada. S'ha calculat que més o menys a l'hora tenim 1.500 pensaments. Si els haguéssim d'apuntar tots. Quin mal dels dits i de la mà. Doncs... nosaltres tenim molts pensaments. Hi ha molts pensaments que moltes vegades les persones diuen és que no puc evitar-ho, penso això. ¿Vale? Com més volem negar-nos en un pensament, més apareix. És una mica el típic que es diu de no penseu en un elefant rosa. Quants heu pensat en un elefant rosa? Pues si t'he dit que no. Quan més volem negar alguna cosa, més apareix a la nostra ment. ¿Vale? Ara veurem doncs, com dels 1.500 pensaments, almenys alguns, intentem canalitzar-nos com nosaltres vulguem. Perquè els pensaments és l'únic que podem controlar. ¿Vale? És curiós com des de petits ens ensenyen, jo no sé si a vosaltres us ho han ensenyat, i si vosaltres heu ensenyat als vostres fills i fins i tot als vostres nens. No, no facis això. No diguis allò, no, sempre és el no, no, no. I les persones a poc, ara el jovent pot ser una mica menys, però les persones a poc anem aprenent a que això no ho faig, això no ho dic perquè queda malament, no t'acaba de quedar bé el vestit, però no ho diré perquè com s'ho prendrà. Però el que sí que ens ensenyen és que darrere d'aquest comentari hi ha un pensament. I resulta que fem després? Que nosaltres aprenem a que no li dic, però el pensament, com li queda, és fatal. ¿Vale? I el pensament el continuem fent. Llavors, és important que el pensament també el dirigim... Ah, mira, que em poso aquí. El dirigim nosaltres. ¿Vale? No em deixa moure, mai d'estar aquí. Molt sensible, molt sensible. Per tant, és important entendre que el pensament el dirigim nosaltres i nosaltres podem fer part del pensament. Ara anirem fent algun exercici. Molt bé, llavors ja dèiem, ja el pensar, ¿vale? El sentir i les emocions, tenim moltíssimes emocions. ¿Vale? Tenim des d'alegria, tristesa, enfado, frustració,
angoixa, fotiment d'emocions, fotiment. La primera cosa és a per què fem que unes emocions les agafem com a un positiu, perquè són bones i unes altres emocions són dolentes. Qui diu que són bones i dolentes? Si ja comencem d'aquesta manera, jo, tot el que jo veig com a negatiu o dolent, doncs em fa sentir malament. Per tant, les emocions, el primer que hem de pensar és que no hi ha ni bones ni dolentes. Hi ha unes que ens fan sentir millor i unes altres que ens molesten i ens incomoden. Però no són ni bones ni dolentes. ¿Vale? Què fem normalment amb les emocions? Podem, com que hi ha aquestes que a nosaltres ens fan sentir incòmodes, moltes vegades les suprimim. ¿Vale? Les reprimim. Ara no toca plorar, ara no toca enfadar-me, ara no toca, ¿vale? Moltes vegades el que fem és retenir-les. Hi ha d'altres vegades que el que fem és com escapar-nos d'elles, fer tot el contrari, ¿vale? Ho fem nosaltres i nosaltres quan estem davant d'algú, veiem en algú trist, bueno, dona, vinga, pensa en positiu, anem a veure que les coses són bones, va, intentem dir alguna cosa perquè es diverteixi. ¿Vale? És a dir, escapem de la sensació o de l'emoció que en aquest moment sent la persona. I d'altres vegades el que fem és expressar-la. ¿Vale? Vigilem que a vegades a l'expressar-la, ja us asseguro jo que la gran majoria de vegades quan expressem alegria, l'expressem. Surt tot, rient, saltant, de la manera que nosaltres vulguem. Però quan expressem moltes vegades tristesa, aquesta emoció que ens fa sentir més incòmodes, no l'acabem de... o l'expressem plorant, ¿vale? O fent mala cara, o cridant, o com vulguem, però a vegades no acabem de treure-la del tot. El que fem és plorar, però l'emoció a vegades queda dintre. Què cal fer? Doncs l'emoció cal deixar-la anar. Us ha passat alguna vegada d'estar molt, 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 molt alegres i tindre unes ganes de riure immenses? ¿Vale? Si vosaltres rieu, us dura un temps. Tot passa. És a dir, no esteu durant 3 hores rient contínuament. Pot ser de dir, ja he estat rient un munt de rato, però anem parant, ¿vale? Tenim diferents vegades d'alegria. Amb la tristesa, el mateix. Amb la ràbia, el mateix. Si nosaltres la deixem anar, té un temps limitat. I us asseguro jo que acostuma a no arribar als 10 minuts. Fins i tot aquella tristesa tan, tan forta. Si la deixem anar de veritat. Què vol dir deixar-la anar? Primer de tot, acceptar-la. Primer de tot, acceptar-la. I després, sentir-la, que no és el mateix que expressar-la. Sentir-la vol dir on sento jo aquesta tristesa en aquest moment, en quina part del meu cos, com la sento, com la visco, i sentir-la de veritat i deixar que tingui, que faci el seu curs aquella tristesa, aquella sensació. ¿Vale? De deixar-la anar, sabent que no durarà per sempre, que no és llarguíssima, que dura un temps limitat, i acaronar amb aquella sensació. És com si fos un fill nostre, que estem allà, acaronar-lo. ¿Vale? És tan simple, tan senzill, tan dius, però s'ha de fer, perquè si no, el que acostumem a fer és el que deia abans, reprimir, no ploris, no, doncs la gent ha de plorar, la gent ha de sentir, però no només plorar, ha de sentir, i ha de sentir aquell ofec, aquell més, ho ha de sentir i li hem de permetre sentir-ho, ¿vale? Molt bé, què passa? Que per molt que diguem això, no totes les persones som igual, ja ho hem dit abans, cadascú té la seva història, tots portem una motxilla determinada al darrere, i tots som diferents. I moltes vegades el que serveix per un no serveix per l'altre. ¿Vale?
I això, com a voluntaris, jo crec que és importantíssim, que segur que ho teniu en compte, però és d'anar-ho recordant. Hem de pensar que no tots som iguals i no per tothom serveix el mateix. I cal ajudar, però cal ajudar quan ens ho demanen, ¿vale? Perquè, evidentment, la vostra tasca és ajudar, però jo crec que és important entendre que cal ajudar quan ens ho demanen. Anem a posar un petit vídeo. El que surt és un senyor que està corrent, que no pot més de córrer i que s'arrepenja el seu cotxe allò, no puc més, no? I arriba el flow i diu, claro, ajuda, no? Baixa i l'està pensant, ojo, pensant, pensen pels altres, no? Que vol tirar el cotxe i l'ajuda a tirar el cotxe, no? Quan el senyor el que estava fent era descansar. Per tant, vigilem quan ajudem. Perquè, claro, tornem a les ulleres d'abans. Tot ho veiem des de la nostra perspectiva, no? I amb aquest ara li cal això. O no, o no. A vegades a cadascú ens cal una cosa diferent, no? Això les mares moltes vegades tenim aquesta habilitat de vinga, nen, o vinga, nena, fem això. I a vegades aquell nen o aquella nena no és ara el moment que ho vol. O no ho voldrà mai, perquè hem d'estar a sobre, vale? Vigilem amb això. És important que deixem l'espai de les altres persones i que ajudem quan ens ho demanin. Vale? Importantíssim. Molt bé. Les persones, comento jo a vegades, i no només jo, vale? No sé si coneixeu a Víctor Coopers. Víctor Coopers, doncs, fa moltes xerrades i és molt canyero i parla molt. I ell sempre diu que les persones són com a llums, i m'encanta aquesta frase, no? Perquè és veritat, no? I llavors ell parla de que hi ha llums, no? Hi ha tant la bombeta com el que sigui, hi ha aquelles de... Jo amb això dels watts no m'aclareixo massa, però és de molts watts, vale? De 120 watts, no sé si existeix, que donen una llum fortíssima, però hi ha aquelles llums, que quan anem a vegades en una casa vella, que aquelles llums que queden com esgorgoïdes, ja, que tenen, deu ser de 20 watts o de no sé quants watts, allò, petitetes, petitetes. Curiosament, les persones també som així. Aquí hi ha persones que dius, m'encanta estar amb aquesta persona. Per què? Perquè transmet energia, perquè transmet llum, perquè m'aporta, perquè... Hi ha persones que dius, vale, un rato, un rato i prou, perquè me xupa tota l'energia, és com aquelles, i tot és no, tot és negatiu, tot és no, ho veig així, bueno, però és que, aquesta frase de és que, és com aquell banc que tenim a Lleida, que no és de... a cada poble del món mundial, el del si no fos, que tot va bé, però si no fos, o el si no fos o l'esque. Doncs això, aquestes persones que tenen aquesta llum, com teniu la vostra llum? Fortíssima, perquè sou persones que esteu acompanyant a d'altres i que esteu ajudant. Per tant, estic convençuda, i no us conec un a un, sinó diria al contrari, conec a bastanta gent d'aquí, bueno, bastant, alguns d'aquí, però no moltíssima, però estic convençuda que si esteu aportant
aquesta gran feina a la societat és perquè teniu una llum potent. Anem a veure com podem tindre encara més llum potent, tot i que ja la tingueu. Primer de tot, per tindre una llum potent, ser protagonistes de la nostra vida. Vale? I ser protagonistes de la nostra vida vol dir saber el que jo puc fer en la meva vida i el que no. I no estar en contínua queixa. De què ens serveix la queixa? Algú m'ho pot dir? Per amargar-se a mi mateix i als del costat. Vale? Per tant, hem de començar a aprendre que cadascú ha de ser protagonista de la seva vida. Siguem teatreros o no teatreros, ens agradi ballar o no ens agradi ballar, tots estem en un teatre. Vale? La vida la podríem veure com un teatre, no dic perquè actuem. I es tracta de ser protagonistes de la nostra vida. No podem estar sempre com espectadors. La nostra vida l'hem de viure nosaltres. Vale? Llavors, per tant, una persona que tenim al costat, que sou vosaltres, que és protagonista de la seva vida, donarà el màxim de si mateix. I això li donarà més llum i ajudarà els altres. Què més? Entendre que hi ha coses que són controlables i hi ha coses que no. Per ser protagonistes de la nostra vida, hem de saber que hi ha coses en les que podem fer alguna cosa i hi ha coses que no. Per tant, el primer que pensarem quan tenim una emoció determinada, vale? Tant per nosaltres com per a gent que podem, a persones que estem ajudant, és primer de tot que accepti l'emoció o el sentiment. Després el que ha de fer és preguntar-se, i puc fer alguna cosa amb això? Perquè hi ha vegades que sí que hi podem fer canvis de coses, però hi ha vegades que no, que nosaltres no podem fer res. Potser pot fer l'altre. Ojo amb això de potser pot fer l'altre. No anem a canviar a ningú, vale? I disculpeu-me que ho diga, com que sóc dona ho puc dir, hi ha moltes dones a la sala, no intentem canviar els nostres marits, vale? És a dir, les persones el que fem és hem de ser protagonistes de nosaltres mateixos i preguntar-nos, això depèn de nosaltres o no? Si depèn de nosaltres, actuem. Si no depèn de nosaltres i depèn del costat, perquè a vegades pot dependre del costat o del davant, ha de ser el del costat o el del davant el que canviï, no nosaltres. Important preguntar-nos. Veure on posem el focus d'atenció. Quan nosaltres posem, és a dir, quan anem pel món, anem com en una linterna, en català diu un lot, no? Bé, si em permeteu, dic amb una llum aquí, vale? I nosaltres posem el foc d'atenció en algo determinat. Tenim tantes coses al nostre voltant, tantes coses, tants inputs, que el nostre, fisiològicament el nostre cervell no pot prendre atenció a tot el que ara hi ha un munt d'inputs aquí, no podem prendre atenció a tot el que tenim. Llavors, per supervivència ja el nostre cervell el que fa és enfocar-se en algo determinat. Vale? No us ha passat mai quan us heu de comprar un cotxe o us heu comprat un cotxe, no sé si comprar-me el blanc o vermell. Vale? Em sembla que vermell, eh? I llavors veus cotxes vermells per tot arreu. Quan una parella, la dona es queda embarassada, hi ha embarassades per tot el món. Vale? Quan vaig en el cotxet, hi ha cotxets per tot el món. És a dir, per què? Perquè prestem atenció amb allò. Vale? Llavors, important a lo que nosaltres prestem atenció. Parlant de prestar atenció, nosaltres quan tenim persones al davant, i ho puc fixar, perquè tots tenim coses molt bones i coses no tan bones, vale? I ho puc fixar amb allò que no és tan bo, i fixeu-vos que si poso el foc allà, només posaré el foc allà, o puc veure allò que té, aquella bellesa que té la persona del costat. I recordeu que això són, o sigui, jo poso el foc d'atenció i em farà tenir pensaments. I els pensaments em faran tenir diferents emocions. Anem a fer un petit exercici. Mireu-vos el del costat, un momentet, i mireu-vos el
intentant veure tot allò que no us agrada. Com mireu a mi, si el despertar no vol ser ric. Intenteu mirar allò de dir, No cal que ho digueu, Vale, no cal que li digueu, perquè ja els heu dit, allò, no m'agrada de què hi sou, o què? Això deixa molt. Bueno, ara us demano el mateix, torneu a mirar a la persona que teniu al vostre costat i vull que vegueu la seva bellesa. No em refereixo a la física, que també, si voleu. Ho tens molt bé. No cal només a la bellesa física, sinó a què té aquella persona, aquell somriure, aquella mirada, aquella professionalitat. Vale? Podeu mirar o no mirar-la, No cal, sense mirar també ho veiem. Com canvien les nostres emocions quan a l'altre el mirem amb ai, això que té negatiu? I com, quines són les nostres emocions quan mirem a la persona amb benevolència, amb bellesa, vale? Però no només és veure, lo negatiu o no negatiu quan mirem sense bellesa, sinó que moltes vegades, si estem davant d'una persona que veiem que està patint i el nostre pensament i la nostra mirada és pobre, quin patiment, serà diferent a de dir quina capacitat que té aquesta persona, quina grandesa, té capacitat per poder superar tot això, està preparat. Jo estic aquí per ajudar-lo, serà molt diferent. Els vostres pensaments, els vostres sentiments i la vostra llum cap a la persona que esteu acompanyant, ajudant o donant-li el suport necessari. Vale? Vigilem amb aquest pensament benevolent o de bellesa. Per tant, posem el foc d'atenció amb aquesta bellesa. Altres coses que per ser llums, escoltar. Claro, tots ho fem escoltar, no? Per algo tenim dues orelles. Sí, tenim dos braços, dos cames, dos ulls, però només tenim una boca, no? I tenim dues orelles. Però escoltar és entendre a la... Perdó, més que entendre és posar-te en lloc de l'altre i empatitzar amb l'altra persona. No cal entendre-la. No cal pensar el mateix que l'altra persona. Però sí es tracta d'estar en aquell moment amb els cinc sentits amb aquella persona. Perquè moltes vegades que ens trobem... Claro, a la vida ja n'han passat moltes de coses, no? I quan algú ens comença a explicar alguna cosa, sí, t'entenc, no? Deixem expressar la persona, escoltem-lo de veritat, vale? O, no, això t'ho mires malament. Acabem de deixar escoltar. I això és molt, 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 molt important. I és una altra de les coses que no ens ensenyen des de petits, escoltar. I que per la vostra tasca és importantíssim, és una de les coses més importants per tirar endavant la vostra funció, vale? Escoltant, tenim en compte aquesta comunicació no verbal. Fixeu-vos que quan ens comuniquem el que jo estic parlant, al final l'impacte que té en vosaltres és un 7%. No només m'esteu escoltant la meva veu, sinó que esteu veient com jo estic en aquest moment. I si no us heu fixat o si no esteu pendents, el vostre cap sí, està pensant, doncs aquesta noia fa això, aquest soroll que se sent de tant en quan, el to de la meva veu, tot això fa moltíssim. Té més incidència que no pas el que realment diem. ¿Vale? Llavors és important que nosaltres, quan estem amb altres persones i estem escoltant, no només sigui el que ens està dient, sinó com ho està dient. Quin és el seu posat? Que per nosaltres notar si realment està sentint el que està sentint o no, o està d'una altra manera. Amb això és molt interessant, quan parlem amb una persona o quan l'escoltem, què fa amb els ulls, vale? Aquesta és molt difícil
Això que ara diré és per un tant per cent de la població, depèn molt de si són dretans o esquerrans, i a més no tothom ho fa així. ¿Vale? Però moltes vegades, quan nosaltres estem pensant en coses de futur, ¿vale?, que ens imaginem, el que fem és mirar cap, més cap al costat dret que l'esquerra. En general, no vull que us ho agafeu super... Això és així? No. I moltes vegades, quan nosaltres pensem en passat, doncs mirem cap a l'esquerra. Quan estem així centrats, o sigui, si estem en una mirada així, doncs estem al present. ¿Vale? Es comenta que les persones, això és veritat, hi ha persones que quan ens imaginem coses, ens ho imaginem més en imatges, quan expliquem alguna de, del passat, diem, pues, hi havia uns colors tan vius, era això. Pensem més en imatges. Hi ha persones que són més auditives, pues, ostres, i se sentia un sorollet d'ocells, no sé què, quan expliques alguna cosa perquè ets més auditiu, i hi ha persones que són més de sentir, no? Aquell moment me sentia, tenia com una sensació de... Bueno, això és veritat, que hi ha persones que funcionen diferent amb això. Bueno, pues, es comenta que quan tu mires cap a dalt és molt més, ets molt més visual, quan estàs explicant alguna cosa i mires cap, a, cap als costats és molt més auditiu, i quan és, mires cap a baix és molt més de sensació. Però sí que és veritat que moltes vegades quan algú està sentint, ¿vale?, o està donant-li toms al, a, al coco, doncs és més quan estàs com mirant cap a baix, en un costat o a l'altre, ¿vale?, com a opinions de quan estem escoltant. Important també, intento anar ràpid per acabar, important també per continuar, per ser aquestes llums que estem al costat de les altres, ¿vale?, no jutjar. Ningú som jutges de ningú, ¿vale?, ningú som jutges. Qui som nosaltres per jutjar la, el sentiment que té aquella persona, l'emoció que té aquella persona, com s'està sentint, què està dient, què està fent, què ha passat, què no ha passat. No som ningú per jutjar. I és molt important, doncs, tenir això present quan estem davant dels altres. ¿Vale? Com deia abans, acompanyar i deixar l'espai que necessitem les persones. Hi ha gent que necessita que les seves emocions i que la seva situació sigui a poc a poc, paulatinament. Hi ha gent que pim pam pam, hi ha gent que necessita plorar més, hi ha gent que necessita plorar menys, hi ha gent que se necessita riure o cridar, hi ha gent que ho fa d'una altra manera. Hem d'entendre que les persones són diferents, necessitem el nostre espai i donar aquest espai. ¿Vale? Important, viure, posar-hi humor a les coses. És important, el riure o sigui, està comprovadíssim amb estudis que augmenta les endorfines, i les endorfines és el nostre calmant natural que tenim. Per tant, riure, doncs, ens calma, ¿vale?, ens ajuda a calmar. Per això hi ha, a part de la musicoteràpia que després també teniu, risoteràpia, tot el tema que t'ajuda a crear aquestes endorfines, a també baixar l'estrès, a millorar tot el sistema, la pressió arterial, ¿vale?, i tot això. I importantíssim que no li donem massa importància l'abraçada. ¿Vale? Abraçar a l'altra persona. A vegades no cal parlar massa, a vegades una abraçada. Vigilant que l'altra persona la vulgui, perquè a vegades no volen. Però una abraçada és tan important. Vinga, que no ens adormim, aixequem-nos i fem-nos una abraçada amb el del costat. Vinga.
clar, clar, a vegades estic amb formacions amb directius, estan posats així serios, i quan dic abraceu-se, sí, i tal, però ja veig que aquí realment, aquí teniu, aquí no es passa això, aquí, jo crec que alguns de vosaltres us heu abraçat en 5 o 6, no? Nada de l'altre, sobre. Aquí tenim abraçades per tot. L'abraçada és important, i l'abraçada és important amb consciència, vale? Abraçar realment estant amb aquella persona, perquè suposo que tots ho notem, perquè a tots ens han abraçat moltes vegades i hem notat abraçades que no són abraçades i hem notat abraçades de veritat. Llavors, quan diem això, és important l'abraçada, però sempre que sigui una abraçada de cor. Si no, és preferible no fer-la, no passa res, vale? Però una abraçada de cor ajuda moltíssim a les persones, perquè te posa en contacte i perquè tu traslades o transmets realment tota aquella llum teva i energia als altres. Vale? I què més ens ajuda? Un dels altres punts que ens ajuda a tindre energia i a tindre llum per donar als altres, doncs el fluir, el que avui en dia es diu mindfulness, vale? La consciència plena, el estar aquí i ara. I això per mi és importantíssim, perquè ja us heu, ja hem dit abans que el 80% dels nostres pensaments de normal són de passat i de futur, d'algo que ja no hi podem fer res perquè ha passat, o de futur, d'algo que potser no arribarà a passar mai, o potser passarà totalment diferent del que pensem nosaltres. Vale? Aquí estic parlant de prendre consciència de que, del moment que estem, de cada moment que estem, vale? De ser conscients del que fem. Algú és conscient quan se renta les dents? A veure, aquí comencem a veure si surt sang, a veure si no, a veure si no sé què. Bueno, doncs, en algo tan senzill com rentar-se les dents, vale? Hi ha moltes vegades que mentre estem rentant les dents, de la manera que cadascú vagi fent, anem pensant, correcte, que no em doni temps, o ara no sé què, o si és la rentada des de la nit, demà faré no sé què, no sé quant, és que s'ha tratat tant, vale? Prenguem consciència cada vegada que puguem del que estem fent. Qui és conscient mentre es menja de què està menjant? Sí. Però habitualment no passa això. Habitualment, i molt bé, eh? Habitualment no passa. Habitualment estem menjant i, bueno, o mirant la tele, o parlant d'altres coses, o nosaltres no sé si tant, però gent jove mirant el mòbil, que si WhatsApp i Snapchat i no sé què, chats, tots són chats, vale? I no prenem consciència de que estem menjant. Moltes vegades, fins i tot conduir. Als 18 anys tothom és conscient de la conducció. Bé, als 18, si se treu als 18, o quan te treus el carnet. Però després, a vegades dius, com he arribat aquí? No sé ni com he arribat aquí. No som conscients. Acostumem a deixar-nos anar pels 50.000 pensaments que tenim. Llavors, al final, tenir consciència plena, estar aquí i ara, viure aquest moment, és molt important per quan nosaltres estem ajudant els altres. Ara estic aquí. I estic aquí. I per ser conscients, nosaltres és important que prenguem consciència de tot el nostre cos. Vale? I ara en aquest moment estic aquí, jo us estic mirant, però a la vegada soc conscient, doncs, de les meves parts, de com estic arrelada a terra, de com me mou, de què faig, de si ara tiro cap aquí, de si ara m'he de moure perquè se sent el pip. Vale? És a dir, estar en cada moment de forma molt conscient a el que estem fent.
I això és difícil, perquè ja hem dit que hi havia 1.500 pensaments a l'hora. Seria el minut, imagina't, de tiu-tiu-tiu-tiu-tiu. Llavors, es tracta de que aquests pensaments, vale, sí, però ara no toque. Eh? Ara estic aquí. Jo tinc moltes més coses, però ara estic aquí, amb vosaltres. I quan surta, faré el següent. Llavors, jo us animo a que els que per aquí al davant deien sí, jo sóc conscient de quan menjo, de quan me rento les dents, de quan faig diferents coses, els que comentàveu que no, que ho proveu, de fer-vos conscients cada dia, en algunes estones, fer-vos conscients del que esteu fent. Vale? Per què dic això? Perquè al final, tots els temes que fem, nosaltres som animals d'hàbits. Vale? I quan un incorpora un hàbit, doncs l'incorpora i ja funciona d'aquella manera. Clar, quan els que van al gimnàs per fer esport i perquè volen fer aquelles boles aquí i tal, en un dia no els hi surt, ni no sé quant temps necessiten, però en un temps, no? Ara anava a dir, ni en un mes, potser en un mes ja si prenen no sé què de proteïnes i tal, potser sí, però necessiten cada dia fer els seus exercicis i aquell múscul se va desenvolupant i va fent la seva, vale? Doncs la nostra manera d'actuar i el nostre cervell també són músculs. Llavors, hem d'habituar-los a fer d'una manera determinada. Clar, si avui, igual, com que ara fareu musicoteràpia i ja ens oblidem de tot i ja està, i perfecte, i serà ideal, com igual, de cop a la nit dieu, ostres, ara vaig a provar el que ha dit aquella, com se deia, a veure, vaig a ser conscient de com me rento les dents, i ho feu avui i ja està, pues de nada sirve. Llavors, si cada dia fem una miqueteta de avui me faig conscient de com menjo, del moment que estic menjant, de què sento, de quins són els gustos que tinc, com olore això, què passa, no sé què. Demà me faig conscient de quan me rento les dents. Passat demà me faig conscient de que quan estic sentada mirant el diari, estic sentada mirant el diari, no amb més històries. ¿Vale? És a dir, si cada dia vaig fent alguna cosa d'aquestes, el meu estat arribarà a ser més de consciència plena. ¿Vale? Aniré fent cada vegada, aniré estant com a més, en cada moment vivint més el present, ¿vale? Fluint en el moment que toque. Però això ho hem de practicar. Si no ho practiquem, doncs està molt bé, perfecte, però quan se practica i es fa de diari, bueno, doncs aquí ja és una cosa que dius, bueno, ja ho tinc incorporat. No? El que comentàvem fins ara. I jo el que us diria és, amb petits, no volia donar massa coses així, però sí reflexions i petites coses, i endavant, a tirar endavant amb això i a continuar a ser llums i mentre ajudeu a totes les persones que esteu ajudant, a totes les famílies que esteu ajudant, i sobretot tenint en compte això, que les persones són diferents, que tenim unes creences diferents, que tenim uns pensaments diferents, que el nostre pensament és el que nosaltres podem realment incidir, o en el que podem fer, amb el pensament de l'altre no podem fer, és a dir, si vosaltres ara esteu pensant, vaya rotllo, ens està fotent aquesta, jo no hi puc incidir, ¿vale? Però en el meu pensament, si jo us miro dient, ostres, quines persones, quina llum, quina empenta, quines ganes de tirar endavant, doncs, ara veus, no feia atenció plena, i he mirat 5 minuts i mai despistat. I mai despistat. Llavors, tenint en compte tot això, doncs que sobretot per la vostra tasca, que és tan important i que a més d'aquesta forma tan solidària, doncs jo crec que és interessant, era interessant com comentar aquestes petits inputs, no? Com a reflexió, no? Cadascú, evidentment, sou vosaltres i vosaltres decidiu doncs, de quina manera voleu funcionar i voleu interactuar amb tots els altres. I bueno, tot i que em deia 5 minuts, ara el despiste aquest, jo sí que ho deixaria aquí i diria que si algú vol fer algun comentari, algun dubte, alguna opinió diferent, alguna cosa que vulgueu dir
bueno, a la introducció a la xerrada aquesta. Que continuïs una miqueta més. Sí? Així que no estem fent. Molt bé, anem, doncs vinga, vaig a fer un exercici, vale? Perquè sí, home. M'agradaria que ens posem de peu, ara us l'explico abans de posar de... Ens posem de peu, vale? Agafem el puny, l'apretem fort, aquí dalt, ben fort, tots de peu, ben fort, vale? O l'esquerra més, millor. No és igual, eh? No, jo sóc dretana i tinc més força aquí per fer força en el puny. Eh? Vinga, no baixem el puny. Apretem fort. Molt fort. I a poc anem obrint la mà. I anem baixant el braç, molt a poc. I ara com ho sentiu? I quan teníem el puny aquí dalt? Tensos. Una mica en pressió. Bueno, doncs una mica... Potser, si voleu. Una mica, això és el que comentava abans, és a dir, a vegades, i evidentment això no té res a veure amb un patiment més fort. Però a vegades estem en un patiment molt fort, molt fort, que si l'haguéssim allargat 2 minuts més ens hagués pesat més, vale? I si nosaltres aguantem aquí, retenim aquí i diem, bueno, a veure, com ens podem ajudar? T'aguanto. Sí, millore, sí. Costa moltíssim. En canvi, si jo el que faig és, molt bé, deixa-la anar i baixa tranquil·lament, al final passa i ara ja no noto perquè l'he deixat anar. Llavors, m'agradaria que un vegi com deixar anar les emocions és una de les coses més importants. ¿Vale? I relacionat amb, com que deia així, amb la consciència plena, és l'altra cosa que ens pot ajudar moltíssim a estar en el moment present i a valorar. I com a últim detall, que no hem parlat, però sí que vull tornar a comentar, és molt important el pensament benevolent i de bellesa que tenim pels altres. Molt, de veritat. El pensament és energia i se transmet. Se transmet. No us heu trobat a vegades quan algú us està parlant o estem parlant o som nosaltres que parlem i hi ha persones que, no sé, què diem, no hi ha feeling, ai, no sé. Moltes vegades és perquè aquella altra persona o jo mateixa estem pensant algo malament de l'altre. No ho direm, perquè això estem ben educats. Però ho pensem igual. I el pensament és tant o més fort que el que jo puga dir. Vale? Si jo a un dels meus fills els dic, vinga va, que sí que t'ho trauràs. Vale? Ahir la meva filla tenia un examen. I em deia, mare, tu creus que em anirà bé? Si el meu pensament fos, li anirà fatal. Però per animar-la, li dic, sí, va, carinyo, t'anirà bé. Ella ho nota. Ella i qualsevol altre es noten. El meu pensament ha de ser coherent amb el que jo dic i amb el que jo sento. Llavors, per tant, i jo puc dir, o sigui, jo puc pensar de la meva filla, vindrà fatal, però puc canviar-ho, el pensament. Aquest pensament el puc canviar. I puc pensar, a veure què té de bo la meva filla. Ostres, és espavilada, té interès, ha estudiat suficient, vinga, i posarà tot el seu. No sé com hi anirà, perquè jo no sé com hi anirà, però jo sé que posarà tot el seu. I si posa tot el 100% d'en vella, bueno, pot ser que li vagi bé. Si jo penso això, quan jo li diga, sí, carinyo, ja veuràs com t'anirà bé, serà molt diferent a si jo estic pensant, i anirà fatal.
Anirà bé, vinga. És molt diferent. Feu proves amb això. Per tant, us animo també a que el pensament, i amb això jo crec que la gran majoria de persones, els nostres pensaments, sempre n'hi ha pululant d'algun negatiu. Vale? I això ho fem sense donar-nos-en. No? A vegades fins i tot no hi ha malícia, però com s'ha combinat aquest color amb l'altre? Vale? I no hi ha malícia, no els tenim. Però a vegades sense voler, pensem, no? Llavors, podem mirar i dir, ostres, que atrevida, ha combinat dos colors que no hagués combinat mai. Canviar aquest pensament és super, super, super important. Per tant, el que demanava el senyor de continuar, jo només, si ens quedem amb aquesta idea, per mi seria ideal. Gràcies.